Bon dia, inici del vídeo poc èpic, enfocant un terra. Ja he recollit, tot bé, excepte que als Alps, igual que als Pirineus, si ha plogut el dia anterior i estàs a un lloc així, doncs el més probable és que et trobis llimacs i se't pugin per tot arreu. No ha sigut dramàtic perquè jo abans d'anar a dormir sempre intento treure'ls una mica, allunyar-los tots els que veig. Llavors, bueno, n'hi havia un parell a la motxilla, un de petit sobre el sac, un a la tenda, res. Deixen la seva bava fastigosa allà i ja està, no més drama. El problema és si se't pugen a la cara, però a mi no m'ha passat mai. Val. Avui hem de pujar a aquest port de muntanya. Són 900 metres de desnivell positiu en 2 quilòmetres i mig. És a dir, pujada bèstia. Just creu el pont i hi ha una senyal claríssima de no camping. Crec que hem fet bé. Impressionant aquesta vall, Hem dormit allà, quasi al final de la vall. Cascades, aquest circ, parets verticals... Molt guapo. Semblant una mica a la vall d'ahir. Ahir o abans d'ahir, ja és que m'he perdut. Aquella que no tenia telefèrics, però diré que aquesta encara és més remota, perquè l'altre tenia un restaurant que podien arribar cotxes, aquí no. Aquí hi ha aquestes granges, però aquí només poden arribar els cotxes que són de la granja. Tu no pots venir aquí amb el teu cotxe. Ostres, aquesta sí que no me l'esperava, Estem a punt d'arribar al coll, aquí hi ha centenars d'ovelles. El que no m'esperava és trobar una cabana. Amb roba estesa, és a dir, que hi ha gent a dins. I un mòdul prefabricat, que aquell l'han pujat amb helicòpter, no hi ha cap altra manera. Estem a 2.000 metres sobre el nivell del mar. Aquests suïssos són l'hòstia, A la que poden, es fan una cosa d'aquestes. N'hi ha 100 que potser... N'hi ha moltíssimes. Les blanques o les negres? A punt d'arribar a Riquet-li Pass. Quina pujadeta, 2 hores he trigat a fer 2 quilòmetres i mig. Vinga. A veure què hi ha a l'altra banda. Sol, això per començar. Cap núvol. Avui la previsió és a tot sol. Per tant, hem d'aprofitar i avançar el màxim possible, perquè l'any passat no serà així. Uau. No està mal, D'acord, doncs hem de baixar per aquí, per allà, i diria que la ruta ens porta fins allà, que hem de tornar a pujar una mica, i després ja baixada fins al poble d'Elm. Ara m'he trobat a 2 amb motxilla de travessa i a l'altra banda del coll me n'havia trobat a 2 més, però en general aquests dies molt poca gent fent travessa. Imagino que estan fent la via alpina. Vull dir, anem per aquesta vall magnífica. És que aquesta vall és brutal perquè és que està com... És com un cràter, Està tot verd, se senten marmotes... Estic sol. Queda poc per acabar la via alpina, però ja us puc dir que ara que us la recomano al 200%. Arribats al segon coll, que ens senyala que Elm està cap allà. Així que vinga, som-hi. M'encanta avui el paisatge. Això que es veu aquí, i aquí baix, és una espècie de camp de tir de l'exèrcit. Hi havia alguna senyal. I porto molta estona sentint sorolls raros, com explosions. O disparos molt forts, no sé. A veure, no passa res, però trobo curiós, mai m'havia passat.
Molt bé, aquí davant tenim la vall per la que hem de baixar. El camp de tiro està aquí a la dreta, encara segueixo escoltant explosions. I he de dir que se m'ha trencat el tema aquest de l'Osprey. Es pot arreglar, però això d'aquí se m'ha tret, ho he tornat a ficar, però bueno, s'ha de fer un loop, tal. Una llàstima, perquè, bueno, en fi, he estirat massa fort i ha fet crec. Osprey, Osprey. Estem sortint de la zona de tir, que era per allà. I aquí ho indica, el que passa que només ho indica en alemany. Això és el perímetre, aquesta és la zona blava, és la zona on fan més pràctiques, més tirs. Indica que si trobes una omba que no l'agafis, que toquis el 117 i, en fi, coses d'aquestes. Arribats al supermercat del poble d'Elm, un poble bastant maco. Bé, aquestes potser no són les meves vistes, però és força maco. I, bueno, he comprat com 2 iogurts, 2 nectarines, una amanida de pasta per ara, una Coca-Cola gran, que era més barata que 2 petites, i una espècie de pastet de pa, 12 euros. He anat al lau i vaig a dinar. És força d'hora encara. Ui. Deixant la bonica població d'Elm, on hi he estat molt d'estona, 3 hores o 3 hores i pico, perquè, bueno, he hagut de fer tota la feina del vídeo d'ahir, que no tenia fet res. He dinat, he estat com 3 quarts d'hora de dinar, no així. He carregat bateries, tal, bueno. Massa estona, però és el que hi ha. Què ve ara? La tarda, sempre, últimament la tarda és agitada, La tarda d'avui és 1.200 i pico de metres de desnivell positiu i 900 de desnivell negatiu, quasi res. Tot això per dormir a un lloc que en principi es pot dormir perquè jo havia vist d'altra gent que havia bloguejat que es podia. Bé, el bo és que és d'hora. 15:31, per tant tenim, bueno, en el millor dels casos, 5 hores i mitja per fer tot això, hauríem d'anar bé. Són 14 quilòmetres i mig, que no ho he dit. Per tant, bé. Bueno, tota la tarda amb això, vinga. No ha de ploure, ha de fer sol, així que seguim. Atenció que aquí a Suïssa també ha arribat el tema de Thor, Diu... Bitte das Thor, que vol dir qui ha matat a Sansa? Jo tampoc ho sé. Actualització 4 de la tarda, apenas hem començat, pujant per aquí pel mig del bosc, pujada considerable, ja estic suant. Queden 12,5 quilòmetres, més o menys. Actualització, a veure si enfoca, les 5. Pujada més sostinguda, per tant, he dit ficar el turbo. Queden 7,7 quilòmetres fins a arribar a la meta el dia d'avui. I m'he hagut de parar un moment a fer una foto a aquesta cascada que veieu en pantalla. Una de les millors cascades que he vist en tot el viatge. Sens dubte, brutal. Maquíssima. I és aquesta vall. Ara estic aquí davant l'enèsima granja. Aquesta vall, i amb aquests núvols que hi ha ara mateix, és molt maca. Una mica Jurassic Park, recorda? Bueno, hem seguit per un bosc normalet, després per un bosc de pi roig, el nostre millor amic, i ara ja estem una mica per sobre la línia dels arbres, vaig a berenar una mica i a descansar. Actualització, 6 de la tarda. A 100 metres de desnivell positiu d'arribar a Faux Pas, que és el coll d'aquesta tarda.
Simplement diré buf, vale? Buf i guau. Buf i guau. Ja en teniu prou, no? Falten 5,7 quilòmetres per arribar al destí on acamparé. Bueno, 6 i 8. Arribem a fort pas. Anem a la tradició habitual d'ensenyar el que hi ha darrere de cada coll. Ui, que em caic. Hi ha una barrera i més verd, més prats. Bé, he de dir que és possible que ens trobem a l'últim punt més alt de la via alpina, de la meva via alpina. No és segur, però potser ja no estarem més alts que això. Fort pas, 2.200 metres. En què et bases per dir això, Enric? Bueno, potser hi ha una sorpresa final o potser no, ja ho veurem. Vinga, hem de baixar per aquí. I crec que dormirem per allà, no ho tinc clar. Actualització 7 de la tarda, passant per la part alta d'un congost. He vist allà una cascada magnífica una altra vegada. Aquesta terra és com... I bé, queden 2 quilòmetres fins a arribar al lloc on en principi dormirem. No l'he vist. Per què he decidit dormir allà? Bé, us en recordeu el dia del llac aquell que va venir el ranger i em va fer fora, em va dir que ja no es podia acampar? Jo volia acampar a aquell llac perquè vaig veure uns que feien un blog que el 2017 van escriure on van anar dormint cada nit de la via alpina. Llavors jo em vaig basar en aquestes localitzacions per alguna de les meves pernoctes. I una d'aquestes és aquí. I ells diuen que aquí van fer vivac un dia. Doncs, bueno, espero que no m'aliïn com l'altra vegada. Bé, 7:30. Arribats al teòric lloc. És per aquí. Bueno, clarament aquí s'ha fet alguna foguera aquí. Aquí es pot acabar tranquil·lament, aquí és un gran lloc, és pla, tal. L'únic problema és que allà, allò d'allà és un restaurant. I hi havia gent caminar. A veure, no tenen per què dir-me res, tampoc. Però també és veritat que hi havia un lloc més a dalt que no em veuen. Anem a veure-ho. Vale, era aquí. Si m'apropo ja, sí que es veu el restaurant, però des d'aquí no es veu. Està amagat per aquests arbres. Però he intentat clavar una piqueta i per aquest terra era missió impossible. Llavors he anat allà, que és al mig, o sigui, aquí sí que es clava la piqueta. A veure, ajuda una mica una pedra, es clava. A veure, és al mig d'aquesta pista, però aquesta pista és que no porta enlloc, vull dir. Allà és d'on venim, que no porta enlloc. Aquí entenc que és un accés que es va fer al seu dia doncs, per fer la canalització d'aquest torrent. Llavors, doncs em quedo aquí. 19:36, a dutxar-se. Bé, ja dutxat. Se sent bé, un dutxat. Fa bona temperatura. Bueno, avui ha sigut un dia bastant bo, perquè ha fet bon temps, i diria que és el dia que m'he trobat amb menys gent d'excursionistes. Tant d'excursionistes d'un dia com de travessa, poquíssima gent. També diria que és el dia que he vist menys telecadires, telecabines o el que sigui, telefèrics. I la qualitat paisatgística ha estat bastant bé, en realitat. Home, després d'estar acostumat a veure els 4.000, veure aquestes muntanyes tan altes, doncs avui no és el mateix, però molt verd, aquell cràter del principi, aquesta vall amb aquesta cascada era guapíssima, i poquíssima gent i poquíssims telefèrics, vull dir que molt bé, molt bé. Ha sigut una etapa molt bèstia, crec que 31 quilòmetres i pico, ho veurem en pantalla, 2.269 de desnivell positiu i 2.300 de desnivell negatiu. Una etapa heavy. No diria descomunal, perquè n'he fet de pitjors, sobretot de llargària, però de desnivell acumulat ha sigut bèstia avui, ha sigut bèstia. Bueno, caigudes cap, però
estava baixant d'aquí i m'he fotut una relliscada que no... Per mi caiguda és cul a terra. No hi ha hagut cul a terra, però he fet com m'he entrebancat i quasi em foto a la cara a la pedra, M'hagués fotut una hòstia guapa, però al final no, Animals salvatges, 2 marmotes, una d'elles anava baixant per aquí també, i el camí era estret i hi havia com herba alta als 2 costats, i anava caminant tranquil·lament i la marmota surt de davant meu a mig metre meu. Pum! I travessa el camí i va cap a l'altra banda. M'ha donat un susto. M'ha espantat d'una manera de mort. M'ha espantat un susto de mort. Mai m'havia passat això. Vale, refrescos. La Coca-Cola aquella, que no me l'he acabat al final, però 1 litre me l'he begut. Cafès en llet cap, que per cert se m'ha acabat el cafè en llet aquest soluble que tinc. Hauré d'anar al bar o comprar el del supermercat o no sé. Vegades que he perdut el camí una, però molt poc. Pluja res, ha sigut bon dia meteorològicament parlant, i sol bastant, però no fa tanta calor. Crec que ha baixat la canícula aquesta. Vale, doncs ja està, vaig a sopar, que tinc bastanta gana. Espero que els del restaurant aquest doncs, no diguin res. Molta gent em pregunta moltes vegades, no? Si no tinc por d'acampar d'aquesta manera que ho faig aquí sol, de manera mig il·legal, tal, animals... Jo sempre els dic el mateix. Por no, pànic.